ATV.cat. Viu el present. Selva Entertainment patrocina aquest espai. Jo de petit he fet de sastre. Vale. T'explico com vaig començar? Sí. Mira, anem a aquesta màquina. Aquesta d'aquí. Veus els peus? Així, 8 o 9 hores. Que feia jo la pràctica dels pedals. Vale? Això està a 12 anys. Així, van. Vaig aprendre, dic, molt bé, ara posem la corretxa. Posem la corretxa i el que van dir següent va ser ja està posada, vale? Vam fer així. Diu, veus? Ara la màquina no funciona. Irà la corretxa, que és per enfilar la bobina aquestes. Les bobines aquelles van enfilades. Per això la màquina no funciona. Au, torna a prendre, veus? Roda i la màquina... Vale, fins que agafa la pràctica. Farà sempre la màquina per ajudar. Veus? A vegades fas al revés, doncs ajuda-la. Al fer això, el pedal te ajuda. Bueno, com vaig tindre això, dic, sense agulla. Vam treure l'agulla? Sí. Bueno, deixem l'agulla, sense agulla. Tros de roba, sobretot, les mans mai aquí davant. Mai. Veus? Aquí ja té una peça, malament. Això és un protector de dits. Això va aquí dins, posat aquí, veieu? I això, com vaig això queda a aquesta distància. Aquí, i no arribis més, que si no l'agulla et podria travessar el dit. Això és un protector, perquè tu no puguis posar els dits. Abans hi eren a totes, ara n'hi ha que sí, n'hi ha que no. Bueno, i acabat, tornar així, sense agulla, agafar el tros de roba, que m'he fet abans. Bueno, ara agafava la roba i començava, mira, i ara aprèn sense agulla, jo ho faig amb agulla perquè ja n'hi poso pas els dits, i començar. El guixar feien un guix i et deien, tu segueix aquesta ratlla. Bueno, ara diu, ara hem de girar a l'esquerra. I com s'ha de fer? Aixequem l'agulla, girem la roba i quan la tens recta tu, ara va al revés, així, veus? Ara a la dreta, sempre parar, girar la roba a la teva dreta. Ara, per això el primer que diuen és, tu vinga, va, tu ves cosint, a poc, vinga. Ara jo, com que ja més o menys ja sé cosir, què faig? Ja no faig el que diuen ells, faig el que jo sé fer, que és anar girant a poc, vale? Com vaig girant a poc per fer una curva, veus? I la tinc recta. Ara vull anar al revés, gires la roba a poc, anar baix endavant. Veus la pràctica de no fer-ho ja? Veus? Com sigui. Veus? Veus? Bueno, això és que, sense agulla, t'ho feien fer, vinga hores i hores i hores, i acabàvem a posar això que és separat per no enganxar-te el dit. Bueno, ara has d'aprendre a enrejar la màquina. Bueno, no té res a veure una cosa amb l'altra. I bueno, n'has d'aprendre. Torna a vis, m'ha fet desmuntar això, treure això, que això es pot treure també. Ara que costa posar perquè aquí sota hi ha una molla a cada costat que pressiona. I netejar el que t'he dit jo, treure allò, netejar-ho, torno a muntar, torno a fer, torno a muntar, a cada una hora, veure, torno a fer, fins que vaig prendre. I tot això quant de temps per aprendre? Un any. Clar, en aquest temps els sastres volien anar segurs. Bueno, que vaig tenir que prendre el corte. Ja la màquina ja la sabia fer anar, el corte. Ja la vaig aprendre, això clar. Què va passar? El negoci no rendia. No rendia perquè quan s'estira la confecció, les americanes, el coll i les solapes, feim a mà.
I clar, i el dit sempre, sense voler, sempre el punxava. Un didal, a casa en tinc de didal, a casa cosut, per això, i el didal i fèiem a mà. Què va passar? Tot el cop em diu, mira, s'ha acabat fer-ho a mà. Va sortir una cola, posaven allà, amb la planxa, amb un drap, calenta, i s'enganxava. Bueno, una levanta més que hi havia. Clar, què van fer? Com que va sortir això, ara fem els trajes de confecció. Què vol dir? Tu vas a l'Hipercor, avui dia compres un traje, què te costarà? 50.300 euros. Clar, si fos a mida, te'n valdrà molt més. Exacte. Vale? Això, quin problema hi ha ara? El problema que sí, tot és confecció, tot és més barat, per això els pantalons s'han d'arreglar. Clar, que tu baixin bé, jo et dic, tu t'has d'arreglar els baixos. Els baixos, tots són llargs. Tots. Doncs això s'ha d'arreglar. Si no saps fer, has de portar una senyora a un puesto que tu pagant. Si vas allà amb tots compres i sí, per això va a part. Vale, són aquells 10 o 15 o 8 euros que tu pagues. La confecció mata el sastre, va matar el sastre. I és això. I al final què vaig fer? Plegar el sastre. I això m'ha quedat. Tot això sí perquè m'ha quedat de llavors. I això és tot.